Bàsicament, nosaltres el que vam decidir mantenir l'estelada doncs, perquè no volíem esquivar el desafiament democràtic que tenim doncs, amb l'estat espanyol i que per això des de la CUP, i com sempre hem dit, volem ser garantia de desobediència. Aquí és on precisament vam creure que havíem d'incidir en conquerir la independència, doncs, demostrant que la legitimitat de la majoria social vol ser silenciada per una legalitat que a dia d'avui doncs, només accepta una minoria. Aquí el que es pretén jutjar no és una acció en concreta feta per l'Ajuntament o feta per l'alcaldessa de Berga, diguem-ne, sinó doncs, el que es jutja i el que és evident doncs, és que es jutja doncs, la veu de tot un poble doncs, que ha parlat molt clar des del carrer però també des de les urnes. Per tant, aquí el paper que entenem que ara ens toca jugar és bàsicament el del nostre deure de correspondre al poble català i en el meu cas doncs, de correspondre al poble de Berga. Ens podem referir a una multitud de casos doncs, en els quals doncs, l'estat espanyol mostra la seva faceta més absolutament antidemocràtica, doncs, intentat jutjar doncs, això, la voluntat de tot un poble que ja ha quedat més que clara i evidenciada i manifesta arreu. I bàsicament doncs, entenem aquesta acció de l'estat espanyol i aquesta acció judicial doncs, com una mostra més de les agressions de l'estat contra el poble català.